Doncs sí, una nova temporada parlant d'alimentació saludable amb la nostra nutricionista Clàudia Presas. Bon dia, Clàudia. Bon dia, Mercè. Com anem? Doncs moltes gràcies per acompanyar-nos una nova temporada parlant de temes que ens interessen a tots i jo crec que cada vegada més. Sí? Va en augment. Això sempre va en augment. La salut és una prioritat. I esperem que continuï sent així. Tu ja ens portes molts temes aquesta temporada per acabar d'arribar a tot aquest públic, no? Que no sap com fer-ho, que li costa, de donar el pas, no? Però un cop el fem, ens adonem dels beneficis de tot plegat. Sí, exacte. La nutrició, els hàbits saludables al final sumen. I si no ens sumen, millor deixar estar aquest hàbit, deixar estar aquesta dieta i eliminar-ho. Avui parlem de mentalitat dieta versus menjar sa. És així? Exacte. La mentalitat dieta després de l'estiu s'activa. Automàticament, El setembre és una cosa espectacular, perquè tothom vol començar la rutina, vol tornar a estar amb un cert pes determinat i això fa que hi ha moltes persones que acaben fent dietes que són més perjudicials per a la salut que una altra cosa. Llavors avui parlarem d'aquesta temàtica, mentalitat, dieta i menjar saludable. Comencem al principi com sempre. Clàudia, què et sembla si ens parles una miqueta de quins són aquests comportaments que formen part d'aquesta mentalitat dieta que comentaves ara? Aquesta mentalitat dieta forma part de tota la societat i a nivell més individual, per exemple, seria etiquetar els aliments com a bons o com a dolents. Un altre, per exemple, seria el fet de comptar les calories dels aliments o tenir l'objectiu de perdre pes i que aquest sigui l'únic objectiu del procés nutricional, per exemple. També realitzar conductes de compensació, com per exemple fer molt d'exercici o al revés, deixar de menjar. També el fet de sentir culpa quan ens excedim, per exemple, de menjars al cap de setmana o considerar que estem menjant aliments dolents, molt entre cometes aquests dolents. I tenir por a determinats menjars improvisats o a menjars molt concrets. Quan ens desconnectem d'aquesta sensació de gana i sacietat i li donem molt poca importància al plaer del menjar, aquí ja ens comencem a prohibir aliments i etiquetar-los com a dolents. Tot això que hem dit forma part de la mentalitat dieta. La mentalitat dieta al final no ens beneficia gens, perquè acabem deixant de menjar pa, per exemple, o altres cereals, acabem demanant una amanida encara que no ens vingui de gust quan anem a menjar fora, evitem els hidrats de carboni, com la patata, la pasta, el pa, no mengem quan hi ha gana, sinó perquè toca, no? Una miqueta. Llavors acabem evitant menjar els aliments que realment ens agraden, els aliments que necessitem, i acabem prenent unes decisions que no ens beneficien a nivell de nutrició més emocional, mental i física, al final també. Quins comportaments fan referència a menjar sa, sense dietes? El disfrutar sense culpabilitat, sense por, és a dir, amb qualsevol aliment, no només amb aquells aliments que estan considerats més, entre cometes, saludables, no? Menjar una miqueta en base a aquestes sensacions de gana i de sacietat. I menjar aliments de tots els grups, al final, inclosos aquests hidrats de carboni que comentaven que a vegades hi ha tanta por quan es fa una dieta determinada. Incloure fruites, incloure verdures, incloure llegums en els menjars i utilitzar diferents tècniques culinàries per menjar-los. I també menjar de forma més conscient i menjar dolços també. Estaria permès, i tant, si ens ve de gust. Tot en mesura, com sempre, no? Exacte. Aquí està la clau. Exacte. No ens pridem, però tampoc ens passem. Seria això, exactament, Mercè. Quin cercle viciós estem alimentant, justament amb aquesta mentalitat dieta de la qual avui estem parlant? El cercle viciós seria el fet de que ens ve molt de gust un aliment concret i aquest aliment forma part mentalment d'aquests etiquetats aliments com a dolents, entre cometes, i sentim aquesta vergonya o culpa per menjar aquest aliment. Posem un exemple, la xocolata o un dolç o un croissant o alguna més salat però que tingui molta sal, per exemple. O molt de sucre. O molt de sucre. Llavors, intentem evitar
al llarg de la setmana, al llarg del mes, al llarg de l'any, intentem evitar menjar aquest aliment concret. I això es va carregant a la persona d'una habitació que acaba no sent sana i acaba fent una conducta també a vegades de compensació per evitar aquest aliment o per evitar altres grups d'aliments per no engreixar-se, no? Desconnectant-se una miqueta d'aquesta gana o aquesta sensació de gana i sacietat. Llavors s'acaba prohibint aquests grups d'aliments que estan relacionats amb algo dolent per la salut. Llavors, tot aquest desig fa que la persona acaba tinguent moltes més ganes de menjar-lo i que quan en algun moment el mengi, vulgui menjar molta més quantitat també d'aquest aliment. Llavors, hem de trencar també amb aquest cicle viciós de la mentalitat de dieta que no ens acaba beneficiant a llarg plaç. Ens sembla que sí, que ens beneficia a curt plaç, però en realitat ni a curt plaç ni a llarg plaç és interessant seguir aquest cercle viciós. Hi ha alguna manera en què puguem trencar-lo, justament, aquest cercle viciós? Sí, la idea és trencar amb la mentalitat dieta per agafar una miqueta més aquest menjar sa amb flexibilitat, incloent també aquests aliments que no són tan beneficiosos per la salut, però podem disfrutar també de qualsevol menjar, perquè també ens aporta una salut social, ens aporta una salut emocional, llavors també és interessant, també ens suma salut el fet de poder incloure altres tipus d'aliments que no només siguin exclusivament nutricionalment supersaludables. Llavors ens hem d'acabar connectant amb aquestes sensacions de gana i sacietat, fer-li més cas al nostre cos, a vegades més que a la nostra ment, i acabar, doncs, evitar una miqueta que la pèrdua de pes sigui l'objectiu principal de les consultes de nutrició, que és el que em trobo més també a dia d'avui. A consulta. I sobretot al setembre i sobretot al gener, quan és principis d'any. Passat festes. Exacte, passat festes, quan és principi d'any mentalment, aquí és on hi ha més la mentalitat dieta per tothom, al final. Quins efectes pot tenir, justament, fer dietes? Al final tenim més risc de tenir un trastorn de la conducta alimentària, és a dir, anorèxies, bulímies s'activen també. Tenim més dificultat per atendre també aquestes senyals de gana i sacietat. Activa també aquest desig, aquests entulls per a aquells aliments que considerem al final prohibits o que ens autoprohibim. Aquí no estem parlant d'aliments que tenim prohibits a nivell de salut, és a dir, una persona que no pot menjar gluten doncs no entraria aquí, no? Clar. Seria aquests aliments més prohibitius per la persona concreta. Ralentim també el metabolisme quan fem dietes o quan fem molt seguit dietes al llarg de la vida. És més fàcil també que hi hagi aquest efecte rebot i que s'acabi augmentant de pes. Hi ha un estrès a sobre de la taula quan hi ha una persona fent dietes impressionant i també hi ha un cert descontrol alimentari, és a dir, volent controlar tant l'alimentació, acabem tinguent aquest descontrol. I també hi ha una major preocupació per al menjar i també pel propi cos. Llavors això fa que també es redueixi molt l'autoestima, que hi pugui haver-hi insatisfacció corporal, que hi pugui haver-hi culpabilitat i que no relacionem al final el menjar amb el plaer. Quin sentit també té menjar sense gaudir-lo, no? Llavors, acabem no disfrutant també dels menjars socials i hi ha un augment de la gana, de l'estómac, diguéssim, aquesta gana fisiològica i de la gana emocional. Llavors, de beneficis no en té absolutament cap el fer dieta. El que passa és que la persona que inicia aquesta aventura de fer una dieta li pot més també la necessitat de voler o les ganes de voler perdre un pes determinat. Jo no sé, Clàudia, si per anar tancant podem saber, si hi ha alguna manera de saber, si tenim instaurat el xip de la mentalitat dieta. Sí, us proposo una mica un test de la mentalitat de dieta i podeu anar fent un punt cada cop que us sentiu que teniu interioritzat aquesta sentència, no? Etiquetar, per exemple, els aliments com a bons i com a dolents. Ui, això no, que és dolent. Ui, això sí que és bo, que va bé per la salut. El comptar calories, el tenir com a objectiu prioritari i únic la necessitat de perdre pes, que cap més objectiu estigui sobre la taula, no? Com, per exemple, el guanyar salut. Realitzar conductes de compensació, si he dinat això, que he tingut dinar familiar, he tingut dinar de no sé què,
doncs no sopo, o faig esport, o faig no sé què, o faig no sé quantos, compensar. Sentir culpa per determinats aliments concrets o a vegades que terminem dolents, no? Tenir por també a certes menjars improvisats o certs aliments. Desconnectar-nos de la gana i la sacietat, és a dir, del nostre cos físic, i també donar-li molt poca importància al gaudir, al menjar. I per últim, doncs prohibir-nos o restringir-nos aliments que hem etiquetat com a dolents. Així que pots fer el recompte des de casa de quants punts et surten sobre aquesta mentalitat de la dieta. Quins consideraries, doncs, quines accions també es poden fer per revertir tota aquesta mentalitat i apostar més per una alimentació saludable, per uns hàbits de vida que són a llarg plaç i no a curt plaç, com és una dieta d'aquest estil. Doncs em sembla que ha quedat prou clar, Clàudia. Els nostres oients ja saben que si s'han perdut alguna cosa o per fer el test, per exemple, que sempre poden recuperar el nostre podcast de la nostra pàgina web i recuperar tota aquesta informació tan valuosa, crec jo, per tenir més clar a certs punts, no? Parlant avui de la mentalitat dieta versus el menjar sa. Gràcies, Clàudia Presas, la nostra nutricionista de les veus del matí. Gràcies per avui, també per acompanyar-nos a aquesta nova temporada. Moltes gràcies, Mercè. Fins a la propera, bon dia. A reveure.